Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya. Departament de Recerca i Universitats. Les pinzellades d'AccessCat. El 6x15 de 2025. Com arribar al públic sord. Sílvia Gavarró López. Grup de recerca LSC Lab. Universitat Pompeu Fabra. Bé, com bé ha dit la Carme, jo ara us donaré algunes pinzellades, algunes idees sobre com arribar al públic sord. Com deia abans la Carme, la Blanca, aquestes pinzellades també venen una mica de la meva experiència com a investigadora en llengua de signes i en interpretació i com a persona oient. D'acord? Llavors, com accedir al públic sord? Bé, el primer que cal tenir clar és que el públic sord, quan parlem de persones sordes, parlem en primer lloc de diversitat. D'acord? Parlem de persones amb diferents nivells auditius, d'algunes que usen pròtesis auditives, d'altres que no les utilitzen. Persones que utilitzen sistemes de comunicació molt diversos. Alguns faran servir llengua de signes, altres faran servir llengua oral o escrita, potser una combinació d'aquestes modalitats, tot depèn de la persona i de la seva història personal, també de l'educació que ha rebut, de les seves vivències. I després, una altra cosa també a tenir clar en aquest sentit és que, en general, la convenció és parlar de persona sorda quan es fa referència a la identitat, és a dir, una persona que forma part de la comunitat sorda i ho sent com part de la seva cultura, part dels trets que la defineixen, o bé persona sorda en minúscula. I aquesta denominació fa més referència a la discapacitat sensorial. Per tant, tenint en compte tot el que he dit prèviament, cada persona sorda té diferents necessitats i preferències de cara a la comunicació. I també d'això se'n deriva que necessitarem diferents vies per arribar a la totalitat del públic sord. Llavors, algunes idees per arribar al públic sord. Aquí, dels 4 temes que molt breument parlaré. En primer lloc, garantir l'accessibilitat a continguts. En segon lloc, garantir l'accessibilitat a actes, activitats, etc. En tercer lloc, emprar bones pràctiques de comunicació directa i, per acabar, evitar alguns errors comuns. De cara a facilitar l'accessibilitat a continguts. En primer lloc, i sempre que es pugui, esclar, està bé consultar el públic objectiu abans de produir continguts. Per exemple, si volem crear un producte i sabem que aquest producte serà utilitzat per persones sordes, que és molt probable, està bé si tenim la possibilitat de parlar amb persones sordes de diferents perfils, ja siguin signants, no siguin signants, sobre les necessitats que poden tenir o les coses que hem de tenir en compte en aquest sentit. Important també fer servir referents sords, que persones sordes apareguin, diguem, dins del producte o del contingut que nosaltres estem creant o oferint. Produir materials accessibles i aquí per accessibles vull dir que siguin en llengua de signes, en llengua oral i llengua escrita, ja sigui subtítols o suports en funció del contingut del qual estiguem parlant. Per exemple, aquí en aquesta diapositiva veieu una imatge. Aquesta imatge és una captura de pantalla d'un vídeo de l'himne del Futbol Club Barcelona. A la imatge, a l'esquerra, hi veieu que hi ha la partitura del cant, hi ha la lletra. A la dreta trobem una signant, és una persona sorda que està signant la cançó en llengua de signes catalana i a sota tenim els subtítols en català també. I aquí és una captura de pantalla, no es pot apreciar, però també se sent la música quan s'escolta aquest vídeo. De cara a garantir l'accessibilitat a actes, activitats, etc., què cal tenir en compte? Interpretació en llengües de signes
i ús com a llengua vehicular. D'acord? O sigui, que la llengua de signes sigui realment la llengua que porti a l'esdeveniment. Pot ser una idea, depèn del tipus d'esdeveniment, evidentment. En general, quan hi ha llengua de signes, hi trobareu la primera icona que trobeu a la dreta de la imatge, que són unes mans sobre un fons blau. Aquesta és la icona conforme aquest esdeveniment o aquest acte compta amb llengua de signes. En segon lloc, la subtitulació, que sempre és útil per a tothom, no només per persones sordes, sinó per persones que tenen altres discapacitats o fins i tot per persones oients ens pot ajudar, oients o que no hem manifestat cap discapacitat a seguir l'esdeveniment en qüestió. I la icona que se sol utilitzar és la segona que trobeu amb les dues Cs. També una altra cosa a tenir en compte són les bones condicions acústiques. L'ús de bucles magnètics i en general quan aneu a un museu, a un auditori, llocs on hi hagi la possibilitat de bucle magnètic, el símbol que trobeu és el que hi ha a baix de tot, que és una orella sobre fons blau. I també important ús de recursos visuals, imatges, cartells, etc., que facilitin la informació i l'accés als llocs. Ara aquí us comparteixo el que per mi és un exemple de bona accessibilitat als actes. És una imatge que està treta d'una conferència en llengua de signes. L'he tret de la conta d'X de Sign Lang Ling Soc, que ho lletrejaré SIGNLANG i en aquesta imatge podem veure quatre persones, quatre dones, a baix en diferents caixetins. A baix a l'esquerra tenim a la ponent, que està parlant en anglès. A dalt tenim interpretació de la ponent en llengua de signes japonesa. A la dreta, també a dalt, interpretació en llengua de signes americana. I a sota de la llengua de signes americana, interpretació en sistema de signes internacionals. Llavors, al mig tenim la presentació en qüestió i a dalt tenim els subtítols. Fent servir aquest tipus de configuració en aquesta conferència, que és un cas molt concret, una conferència internacional, ens assegurem que hi ha accés a persones signants i no signants i en el cas de les persones signants de diferents llengües de signes. Alguns exemples de bones pràctiques per a la comunicació directa. En aquesta diapositiva us poso una infografia. Aquesta infografia ha estat elaborada per una persona sorda signant. D'acord? Just al costat teniu la icona d'aquesta il·lustradora, que són 3 orelles, 2 de color groc i una de color rosa, amb ales. I això ho he tret de les seves xarxes socials que podeu trobar a @oreja_voladora. Llavors, dins d'aquesta infografia tenim algunes idees de com hem de fer per comunicar amb una persona sorda. Per exemple, parlar cara a cara, no tapar-nos la boca quan parlem, vocalitzar clarament, fer servir gestos. Si tenim paper, podem escriure, dibuixar. També tenir en compte que de cara a avisar una persona sorda se li pot donar uns cops a l'espatlla perquè giri, o si la tenim lluny, per exemple, apagar les llums si pot ser i tornar-les a encendre per captar la seva atenció. Dit això, passo a alguns errors comuns que a vegades es cometen i que està bé evitar. En primer lloc, fer servir llenguatge inadequat. És molt freqüent sentir la paraula sordmut per referir-se a una persona sorda. Les persones sordes no tenen problema d'articulació. Pot ser que algunes hagin decidit no utilitzar la seva veu o no se'ls hagi ensenyat a com utilitzar-la, però això no vol dir que siguin mudes. Són sordes
però no tenen cap problema per articular, diguem, de l'aparell fonatori. També una que es fa servir molt és deficient auditiu, que moltes vegades posa aquesta connotació negativa. Parlem de persones sordes. Com bé deia al principi, hi ha una gran diversitat dintre del que és el públic sord. Llavors, pensar que només subtitulant o només en llengua o oferint interpretació en llengua de signes arribaré a tothom és un error. S'han d'oferir les dues coses, tant subtitulació com interpretació en llengua de signes al màxim que es pugui. I un altre problema que moltes vegades ens trobem és la manca de qualitat en les mesures d'accessibilitat. N'han parlat les altres ponents. El tema de la qualitat en les mesures d'accessibilitat és molt important perquè els nostres continguts, els nostres actes siguin realment accessibles. I ara us volia posar alguns exemples d'això, de manca de qualitat. Per exemple, en aquesta diapositiva, que he tret també de les xarxes socials del diari de Sabadell, veiem l'Ajuntament de Sabadell de fons, a l'època de Nadal, s'hi està fent l'espectacle del Llaminer, que és un espectacle per nens, i a baix, a l'esquerra, us ho he encerclat amb una rodona de color groc, veiem l'intèrpret. L'intèrpret que no està dret a l'escenari com els altres personatges. L'intèrpret està assegut. És difícil veure'l i d'alguna manera estem posant la llengua de signes una mica per sota de la llengua oral, en aquest cas. Llavors, important que l'intèrpret es vegi bé. D'acord? Un altre cas de mala visibilitat de l'intèrpret. Aquesta és una fotografia que vaig fer jo mateixa durant la pandèmia i a sota, a la dreta, veiem a la ponent, a l'esquerra els materials visuals que està utilitzant i just a dalt tenim l'intèrpret de llengua de signes. L'intèrpret de llengua de signes està sent tapat per un text que posa directe. D'acord? Tenint en compte que la llengua de signes, la informació passa tant per les mans com per tots els components no manuals que s'expressen amb la cara, estem impedint al públic sord signant que accedeixi a aquesta informació. Per tant, l'intèrpret sempre ha de ser visible i no hi ha d'haver cap element que el tapi. I aquí us poso un cas de subtítols de mala qualitat que té de la xarxa d'X de la Blanca Àries, precisament, que podeu trobar @Àries_Badia. I aquesta imatge és una fotografia del debat final de les eleccions generals de juliol de 2023. Llavors, veieu que hi ha el polític i els subtítols diuen una cosa com «El partido del porno en el patio populismo son un tándem». Aquí és impossible, ni per una persona sorda, ni per una persona oient, ni per ningú, entendre el que realment s'està dient. I clar, estem parlant d'un esdeveniment com és un debat final abans d'unes eleccions que decidirà el vot de diverses persones. Llavors, important que sigui accessible i sigui de qualitat. I ja per acabar, voldria insistir en la necessitat de tenir en compte la diversitat, preferències i necessitats del públic sord per arribar a la seva totalitat. I també tinguem en compte que les mesures d'accessibilitat no només són pel públic sord, sinó que poden beneficiar a moltes més persones. I com deia l'Afra, i ho torno a dir jo, l'accessibilitat, diguem, no és una obligació o una cosa que està de moda i que està bé posar. L'accessibilitat és un dret per a tothom. I amb això acabo. Gràcies. Finançament. Xarxa AccessCat. Les pinzellades d'AccessCat, el 6x15 de 2025, formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors.
Accesscat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Contacte. Web de la xarxa Accesscat, accesscat.net. accesscat.net. Correu electrònic xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter @xarxaaccesscat. LinkedIn xarxa Accesscat.